A veure, xics, anem a veure la data d'avui, val? Tenim que fer la llarga, Anem a veure. Quin dia era avui? A veure. Dilluns. Dilluns. I com se posa? Sí, xiques, he encontrat la informació. Vinga, senta't, va. ¿Qué información tenías? Lucía Solar, un planeta del sistema solar. Y ahora qué sueño. Yo te 5 años. Y yo 6. Y yo casi. El año que ve anirem al parc fiestas. Hem d'anar a buscar-la. A veure què passa si anem ser tots. Necessitem material para anar a buscar-la. Aquí. Aquí sí que és la data. Nosotros nos encargaremos. Rango de jet. Donde tú dices, hoy es el nostre dia, anem a l'espai. Condicions climàtiques perfectes. Estan preparats les astronautes?
Calor, ahora a la lluna. Hem preparat tot perquè pugueu respirar. Puc respirar! Hem de passar el dia. Anem a buscar per allí. Mira, eran de imprenta. ¿Y de qué será? Però xiquets, què feu així? Mira, Ulises, el monitor del menjador. Però si el dia s'ha anat a mar. Que està al mar. Hem de buscar-la. Niños, ya tenemos... ¿Dónde está? Xiquets. Ay, Dios mío. ¡Fuera! ¡No me des, hombre! ¡Ya está bien! Portem tot el dia buscant a Lucía. Espera un moment. Qui és esa persona que ve per aquí? Lucía! Però què feu ací? Lucía, t'estaven buscant. Per què t'has anat? Xics, m'he anat perquè l'any que ve vosaltres vos aneu ja i no estarem junts i jo me posaré molt trista. Sé que me'n recordaré molt de vosaltres, moltíssim, però sempre vos portaré dins del meu cor perquè m'he estat 3 anys junts i vos estime moltíssim. Calu, a on anem? Ah, tinc una idea! Anem a la platja! Laia, segur bona idea ir a la platja. Estupenda. Terra! Som els socorristes. Anem a salvar a tots. Laia, què passa amb la Cristina? Coca-Cola, Fanta, caipiriñas. Molt bé! Uy, espera que així... Bueno, Justo. Tenemos un problema.